Arena de vorera dels meus plors, tomàtiga, ceba i prava del meu trampó. Ceba no, me fas cap pena, res no vol dir que m'hagis fet plorar. Ceba no, me fas cap pena, tu ja saps que per sopar no fa falta tenir fam. Arenal d'un oceà que t'avegueres i on avui creix una palmera de tilera en siverna. Serenal, no sé estar nada mal, paradís d'horitzó, de llums de color. Jo som la mar, tu ets la vorera i el nostre amor ses ones que van i venen. Jo som la mar, tu ets la vorera i el nostre amor ses ones que van i venen. Arena de vorera del meu cos, tropical, industrial, ceba, no me fas cap pena, sora. Un gra d'arròs que germina miques de la Xina i del Japó. Arena, horitzó, de llums de color. Arenal, horitzó, de llums de color. Som la mar, tu ets la vorera i el nostre amor ses ones que van i venen. Jo som la mar, tu ets la vorera i el nostre amor se'ns forma definida. Respost a una persona amb una inquietud musical que va aixecar telèfon i va telefonar a la gent per fer un grup. I tio, som tots, evidentment. Serenal és un tema que el vaig fer en aquell balcó d'allà, de fet, a una casa d'aquí, de camps amics, dels familiars, i és un tema que no estic obligada a desvetllar el que hi ha darrere. La música jo crec que
entra per tots els sentits, no? Per la tant, tant entra per les orelles com per la vista quan veus un grup, també entra per tacte quan t'abraces amb algú amb la música. I també se pot menjar, per què no? A lo millor menjar no, però alimentar segur que alimenta. S'ànima, manco sí, no? Tenim moltes ganes de seguir fent feina dinàmica de... Continuant remenant, no? Sí, no? Internet és una finestra al món, és molt fàcil, no? Poses, crec que poses tio, o música o gastronomia, o sopeta de brou, que són música o gastronomia és primer treball, sopeta de brou és segon, tio com a nom de grup i això, i dins és Google o qualsevol sonidor... Spotify, te, sí, Spotify també. També. València. Bueno, a Porta Colom. A Porta Colom, Porta Colom també. I el 15 de juliol a Porta Colom. No sé on, però suposo que demà. Sí, és allà davant, sí. 15 de juliol a Porta Colom, s'hora. Si entreu a tiu.cat en el Facebook, veureu s'hora. I... Crec que és el dia del Carme, no? Que és el patró dels pescadors, no? És el dia 12 de juliol.